Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. Aquest és el nostre netejador pneumàtic de plantilla. Estructura SUS 304, resistència a la corrosió àcida i àlcali. Només conduït per aire comprimit, no utilitza energia elèctrica. Fàcil funcionament, neteja i assecat automàticament. Barres d'esprai de rotació de 360 graus patentades als dos costats. Assegureu-vos una bona qualitat de neteja i una tensió estable de la plantilla. Ús de reciclatge de líquids, baix consum. Porta de seguretat en pany interior i vàlvula de seguretat. Sistema de filtrat de líquid precís a nivell. Disseny modular, fàcil manteniment. Es poden utilitzar tant dissolvents com líquids nets a base d'aigua. Donem la benvinguda a la seva consulta.